Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Formación Inicial, som una escola que es dedica a la selecció i formació de personal dedicada exclusivament al sector del comerç. Jo he format part del sector del comerç durant 18 anys i he viscut com molta gent abandonava el sector per desmotivació. Des que vam obrir en el 2004, estem oferint dues línies de servei a empreses. D'una banda, formació especialitzada per la gent que ja hi treballa, i d'altra banda, un servei de borsa de feina de persones que nosaltres contactem amb elles, les formem prèviament de manera gratuïta i després les posem en contacte amb empreses que poden necessitar incorporar personal. En els nostres projectes futurs ens estem animant cada vegada més a intentar oferir a les empreses del nostre país aquesta formació ja amb diferents idiomes per als punts de venda que puguin obrir en països com Rússia, Israel, països àrabs o fins i tot el Japó. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.